Adeus, Willie! No ens han deixat passar. Fatalment! Amb l'acordeó. Mira, amb l'acordeó i tot. Ole! No, ja s'ho passarà bé, ja. 4 o 5 hores. Fins 4 o 5 hores ja ens tenim. Per això dic, aquí anem a portar-li música. Sí. Aquesta ja surt, ja. Aquest és l'últim. I aquest és el Simbad, aquest és l'altre. Aquest que va darrere és l'altre. Que mi, que es van ben sols, eh? No és amb els nens, eh? Hosti, quin mal rotllo. Igual els van amb els nens. Són dos bessons de gran. Un és el tanque que repetim la bossa verda i l'altre que porta el Simbad. El Simbad i el... No, que regalaven cos, menjar, bossa, sí. Que aquests va ben sol, aquí no venien fa la sol. Posa-les al xaleco, si no els he posat. Què? La sol amb els nens? La vegada passada que estigui a la van ser oceànica de Barcelona. I ell va sol amb els nens. Ah, ha sortit un altre home, vale. I com que no venia la sol amb els nens. Mira la vela, ja la treuen, no és? Ja tiren la vela. Sí, mira, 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 desplega la vela, vinga. El rapto ja la desplega, veus? Mira aquella barba, la vermella aquella barba. Tots aquests deuen ser periodistes, no?, per fer... Per al reportatge. Sí, el reportatge. Que sortiran, per fer-li mira la guàrdia. No, Guillem, com li va poder anar la vela? Mira, els altres no m'ho han fet, ells sí. Ells volien treure, el que van és acompanyant amb motor i vela. Ara, teòricament, sembla que el gros no surt, eh? Sembla que ara triguen la passiva. Bueno, escolta, que si no els hem de sortir.